senhor Arturo Mas Sardá. Bom dia, senhor presidente da Diputação de Tarragona e alcalde de Vilaseca, senhor alcalde de Salou, senhor subdelegado do Governo Central, senyor delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, senyor alcalde de Tarragona, membres dels cossos de seguretat de l'Estat i dels Mossos d'Esquadra, regidors dels nostres ajuntaments, senyores i senyors. Abans de res, vull donar-vos les gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta inauguració. Aquest projecte és el reflex d'un compromís. Durant aquests tres darrers anys s'han invertit ja més de 70 milions d'euros en nous projectes i en el futur ja estan previstes noves inversions. PortAventura fa temps que va deixar de ser només un parc temàtic i ha evolucionat cap a un concepte més ampli de resort de vacances. Això ha estat possible gràcies a noves atraccions, a la construcció d'hotels propis i altres equipaments com Costa Caribe Aquàtic Park. El projecte que avui presentem contribuirà decisivament a aquest posicionament que hem denominat com European Destination Resort.